El material que necessitem és una taula llisa, una maradó amb la zona absorbent a la part superior, una bossa de residus, els equips de protecció individual, que en aquest cas són guants, bata impermeable, mascareta de protecció respiratòria FFP3 i ulleres de seguretat, una sonda de nutrició enteral, un obturador, el flascó que conté el medicament i les xeringues amb connexió ENFIT. Realitzem una higiene de mans. Procedim a col·locar-nos l'equip de protecció individual. Primer de tot, ens col·locarem la mascareta de protecció respiratòria FFP3. Assegurant-nos que aquesta part quedi ben segellada. Posteriorment, ens posem també les ulleres de seguretat. Després, ens posarem un primer parell de guants. Ara ens posarem la bata impermeable. Assegurant-nos que els punys de les mànigues quedin per sobre dels guants. Primer ensigarem la part posterior del coll i després la cintura. Per finalitzar, ens col·locarem un segon parell de guants, assegurant-nos que queden per sobre del puny de les mànigues de la bata impermeable. En aquest cas, en primer lloc, agitarem l'envàs. Traurem el tap i posarem l'obturador corresponent. Connectarem la xeringa a l'obturador i donarem la volta a l'envàs, carregant el volum que sigui necessari. Tornarem a donar la volta a l'envàs i ara retirarem la xeringa. Tancarem el tap de l'obturador i ja podem administrar. Retirem el tap de la connexió de la sonda de nutrició enteral i administrem. Realitzarem les cures corresponents després d'administrar la medicació i rebutjarem la xeringa a la bossa de residus. Després ja ens podem retirar l'equip de protecció individual. Procedim a retirar-nos l'equip de protecció individual. En primer lloc, en retirarem el primer parell de guants exterior. I rebutgem a la bossa de residus. Després en retirem la bata. Primer per la part posterior del coll i després per la cintura. La bata la podem conservar a no ser que hagi estat en contacte amb el fàrmac perillós. En aquest cas també la rebutjarem.
En retirarem el parell de guants interior. Les ulleres de seguretat i la mascareta de protecció respiratòria. En aquest cas, també els podem conservar a no ser que hagin estat en contacte amb el fàrmac perillós. Realitzem una higiene de mans. Un cop ja tenim tots els residus que hem generat dintre de la bossa, la segellem bé i ja la podem llançar al contenidor de residus del grup 4. Realitzem una higiene de mans.